nunca fue la nuestra lengua de imposición, sino de encuentro. A nadie se le obligó nunca a hablar en castellano. Moltes gràcies una vegada més per no oblidar. Guillem Agulló, ni oblit ni perdó. Guillem Agulló, la lluita continua! D'esta sort no tingues por, cap agressió sense resposta! Ja ningú embrutarà el teu
Le métro, ce moyen de communication moderne, sert maintenant à protéger la population civile contre la mitraille étrangère. Assassins de rols, assassins de vides que